Val. Bé, doncs, com us dèiem i com ja sabeu, el taller és el taller d'Espantallen, que és un taller pensat per famílies amb infants d'entre 0 i 6 anys. Res, és probable que ja us hagueu descarregat la guia de la que parteix una mica aquest taller i que és una mica el que s'explicarà aquí en el taller, que és una mica el contingut d'aquesta guia, totes aquestes estratègies i quines necessitats poden tenir les criatures en aquestes edats. Sí, no sé si fins a quin punt les persones participants en sou conscients que una mica les indicacions que s'estan donant ara del 0 als 6 anys, que és bàsicament, així com a moda molt general, doncs evitar les pantalles al màxim fins als 6 anys, fins fa uns anys eren fins als 3, llavors aquesta guia nosaltres l'acabem d'actualitzar per cobrir aquesta altra franja dels 3 als 6 que no cobríem abans. La guia la teniu al web de Som Connexió, igualment us penjo per aquí l'enllaç pel xat també, per si de cas algú encara no la té, d'acord? Us la podeu descarregar des d'aquí, des d'aquest enllaç. I res, per part meva, de moment, doncs us deixo ja amb la Carlota. Hola, bona tarda. Ja us he comentat la Idoia que venim a fer aquest taller. Suposo que tots teníeu molt clar que és això de 0 a 6 anys. I doncs començarem per lo que seria un context de per què és tan important aquest taller i per què creiem, no, que us pot beneficiar. Hem de tenir en compte, no, que les tecnologies han vingut gairebé per quedar-se, sembla, i que tots nosaltres fem ús d'elles, val? I sobretot, primordialment tenir clar que som nosaltres, l'entorn familiar, és a dir, les famílies, els principals referents dels nostres fills amb els hàbits que agafin dins del món digital. És a dir, si nosaltres tenim uns hàbits saludables, els nostres fills el més probable és que acabin tenint uns hàbits saludables. Més que res perquè som els primers que els hi posem a l'abast aquests dispositius, és a dir, som nosaltres els que tenim el paper actiu, no, a l'hora de l'accés a les tecnologies i per tant no, hauríem de fer una autocrítica de les nostres accions, no només com a progenitors, sinó com a individus de tecnològics i educants que som, no només per als nostres fills i filles. Aquestes tecnologies, no, tenim que tenir clar que a part de riscos, que sense voler, no, les famílies o nosaltres som més propensos a veure'ls, també tenen unes grans oportunitats. S'ha de parlar també d'aquestes oportunitats perquè ja que els riscos gairebé, no, quasi tots ja sabem quins són perquè ens hem anat informant. Normalment les famílies que esteu aquí sempre diem el mateix, no? Sou les que menys ho necessiteu, però sí que hem d'explicar i ser conscients d'aquestes oportunitats. És a dir, de les oportunitats que ens donen laborals, de les oportunitats que ens donen d'oci, de les oportunitats que ens donen, no? Doncs, per exemple, per creixement personal, per tot el que seria creativitat. Tot això s'ha de tenir en compte. Per què? Perquè serà molt diferent els motius per als quals el meu fill accedeix a les pantalles, si és per motius que nosaltres considerem útils o motius que considerem, no, que serien pues, més d'un tipus d'esbarjo o més d'un tipus narcòtic o més d'un tipus d'ús innecessari. D'acord? Al saber quines són les oportunitats i els riscos, ens serà molt més fàcil, no, pues, establir el que serien tot el que són els límits i poder acompanyar els nostres fills i filles en el seu ús, no? Ja que la nostra responsabilitat, com sempre diem, no, com a mares i com a pares, o cuidadors, no, és garantir que el procés de desenvolupament sigui el millor possible per als nostres infants. Llavors, el nostre paper, en aquest cas, seria, no, de reguladors de totes les experiències de la vida dels nostres fills. És a dir, el món digital, com hem dit del principi, ha vingut per quedar-s'hi i per sort o per desgràcia, no, nosaltres ens estem adaptant a ell, però és un aspecte en el qual també tindrem que educar i també tindrem que acompanyar, igual que ho fem, no, amb altres temes com serien la nutrició o el creuar al carrer, no, o l'anar amb bici, no? Nosaltres, doncs, a poc, els hi anem progressivament passant el testimoni i que ells vagin agafant una certa soltura i una certa responsabilitat o corresponsabilitat dins d'aquests àmbits. Doncs en el món digital serà similar. La qüestió és que ara estem parlant de la petita infància, no? I la importància de que aquests dispositius electrònics siguin cada cop, no, lo menys possible a casa. És a dir, que estiguin el menys implicats possibles, perquè, com comentava la Idoia, s'ha recomanat, no, que de 0 a 6, malgrat sabem que és molt complicat, no, l'exposició sigui gairebé zero, nul·la. Vale? Llavors intentarem pues, això, buscar tot d'estratègies conjuntes per veure com podem minimitzar al màxim aquest risc.
parlant del que són les necessitats i respostes, no? O sigui, hem d'entendre que els nostres fills, no? Els nostres infants, de 0 a 6 anys, no? Fins als 6 anys, tenen unes necessitats determinades, que seran doncs, les fisiològiques, no? Les bàsiques, que serien doncs, dormir, menjar, la temperatura, la protecció física, no? O les socioafectives, que seria la protecció i seguretat emocional, que és el vincle amb les persones i l'entorn, i les cognitives, no? El desenvolupament doncs, psicomotriu, l'exploració de l'entorn, entendre les coses, el seu funcionament i com aquestes estan doncs, interrelacionades, no? Mitjançant aquestes necessitats, nosaltres li donem una resposta. Aquestes respostes, com expliquem, veieu aquí en el PowerPoint, normalment les donem combinades, és a dir, les donem mitjançant una actitud responsiva. És a dir, mitjançant la nostra disposició, la nostra presència, la nostra accessibilitat, la nostra connexió, per fomentar el vincle, no? Normalment és mitjançant la veu, el temps, no? El tacte, la mirada, i sovint la pregunta que se'ns fa en aquestes edats és què considerem pantalles, no? Perquè llegim guies que diuen que fins als 6 anys no són convenients les pantalles, ni una estona, no? Per un costat, això fa referència a les necessitats de l'infant. Què vol dir que no les necessiten? És que pel seu desenvolupament adequat és important que puguin explorar i entendre l'entorn, no? Relacionar-se amb les persones de l'entorn, tocant-les, veient-les, com gesticulen, i això es produeix amb la presencialitat. La pantalla, justament el que genera és, no? Que no hi hagi aquesta presencialitat. Ara bé, el més important, no? És quin ús fem nosaltres de les pantalles. És a dir, com hem dit a l'inici, en la petita infància som nosaltres el paper més rellevant. I aquí és l'exercici en l'ús i finalitat amb la qual recorrem a les pantalles, no? Si és per distreure'ns, no? Mentre donem el pit, per exemple, o hem de pensar en dues qüestions que estem buscant a través de les pantalles i que ens perdem, no? O si no estem disponibles o presents amb les necessitats del nostre infant per poder estar pendent de la pantalla, si ho fem durant la nit o més no? O quan estem amb el nostre fill jugant. La pantalla, no? Tenim que entendre que és això, és un estimulant i possiblement després, no? Ens costa, pues, a vegades tornar a connectar amb la presencialitat o si, per exemple, ho fem per la nit, doncs ens costarà conciliar el son, no? Quan ja són una mica més grans, no? Quan ens anem desplegant amb conflictes que se'n presenten, hem de fer coses de casa o de la feina, no? I necessitem tenir l'infant doncs, entretingut una estona. Ens passa sovint que ens comenteu, no? Que això, bueno, que ens passa a totes i que ens sol passar que doncs, estem fent altres coses, necessitem que el nostre fill estigui una estona doncs, entretingut i bueno, buscarem conjuntament alternatives en aquests moments per no accedir al món de les pantalles. Intentant acompanyar-los, no? I anar parlant o anar donant alguna tasca complementària. Per exemple, no? Si estem traient la roba de l'estenedor, li podem anar passant per a que no? deixi un cabàs. Ho deixen un cabàs, no? O, per exemple, si estem cuinant, pues, que pugui preparar un bol amb farina. Val? Buscar altres maneres, no? Que implica sovint més temps i disponibilitat nostra, però també més creativitat, no? Més la nostra presència, més la nostra implicació, però sí que és cert que doncs, ens facilitarà doncs, que després no hi hagin tots els derivats, no? Doncs, per exemple, rebequeries molt grans a l'hora de pagar la pantalla, etc, que llavors bueno, tindrem que anar compensant segons com puguem dins de les nostres cases. I si un dia puntualment no, hem de fer una tasca i no tenim disponibilitat per atendre el nostre infant, decidim posar-li els dibuixos, no? Doncs sovint hem d'entendre que mm, hi haurà una regressió i a vegades els posem dibuixos que veiem nosaltres, no? I que doncs, a vegades sovint no seran adequats per les seves edats. Sigui intentar buscar, per tant, tot el que són continguts adequats per les seves edats mitjançant doncs, el que és la normativa PEGI, no? Veure si, doncs, per exemple, encaixa amb les edats que pertoquen i sobretot nosaltres veure els dibuixos a vegades amb anterioritat. Per què? Perquè si veiem els dibuixos amb anterioritat el més probable és que també veurem els valors que intenten transmetre, si encaixen amb els nostres, veurem el tipus de rapidesa de les imatges, és a dir, si són imatges que canvien ràpid d'escena, no? I d'aquesta manera pues, ens serà molt més fàcil entendre-ho. Tot això ho expliquem per què? Perquè al final com
com hem dit al principi també, nosaltres som els que els hi donem a l'accés, en aquestes edats sobretot, els hi donem a l'accés a aquestes tecnologies i normalment som nosaltres mateixos els primers que els hi generem aquesta necessitat, no? La necessitat moltes vegades ve de les pròpies famílies, doncs perquè a vegades no donem a més i necessitem que això, que el nen estigui una estona tranquil·let i per tant necessitem que estigui doncs, potser davant d'una pantalla. Llavors, al ser nosaltres el seu jo extern, som nosaltres els que, no? Li estem dient que allò és correcte. Per tant, intentar buscar altres alternatives ens facilitarà pues, que ho pugui viure d'una altra manera. És important que distingim, per tant, això, el tipus de pantalla, no? El tipus de pantalla que li oferim al nostre fill. No és el mateix, no? El que seria la televisió amb uns dibuixos que durin X minuts, no? I acaben, o que la tablet o que un mòbil, que pot interactuar, val? La interacció no és una bona orientació en aquestes edats. És a dir, és millor que sigui, per exemple, considerem que és millor, no? Que sigui, per exemple, un capítol determinat de la televisió que no la interacció amb les tablets, amb videojocs, etcètera, ja que proporcionen més estímuls dels que l'infant, no, està preparat per entendre. En aquestes edats encara no, madurativament, no poden entendre tot el que se'ls ofereix, no? Però, no? Eh, quan a vegades estem desbordats, no? Que el nostre fill està desbordat i volem calmar l'infant, què podem fer? Doncs buscarem també alternatives en això. Seguim. Uh, Aquí parlem de lo que seria el xumet digital. No sé si esteu familiaritzats amb aquest concepte, no? Que és el fet de parlar de la gratificació instantània i les conseqüències que té a nivell cognitiu i psicològic, no? La necessitat que tenim sovint de desconnexió de la realitat i el per què creiem que tenim aquesta necessitat imperiosa en el temps que corre, no? Sí que és cert que normalment, antigament, no es veia tan magnificat, no? Però parles amb la gent i molta gent et diu no, és que necessito desconnectar, no? Desconnectar de la realitat que té. No parlo només de nens, no? O sigui, sí que és cert que els nens cada cop ho diuen més, també. Desconnectar, doncs desconnectar de l'escola, desconnectar de certes coses, no? És cert que aquesta necessitat s'ha estat cada cop agreujant més dins de la societat i, per tant, no? Finalment, no? El que fem és intentar arribar a continguts ens trobem amb una quantitat de continguts infinits, com sempre estem constantment estimulats i sense espai per avorrir-nos, no? Pues per a crear o per a fer, no? O per a fer qualsevol cosa, tenim aquesta necessitat de desconnexió, que antigament, no? Pues ho suplíem pues, amb creativitat, amb avorriment, amb pues, això, avorrir-se, o pues, amb el que ara és tan conegut, que és com per exemple el mindfulness, no? Que em fa molta gràcia, que s'ha creat aquesta dinàmica nova, que és el mindfulness, quan antigament tu feies mindfulness en qualsevol lloc, no et feia falta parar per fer mindfulness, no? O sigui, estaves en el bus i estaves fent mindfulness, estaves esperant a la sala d'espera d'un metge i ja estaves fent mindfulness. Llavors, aquesta necessitat de desconnexió de la realitat el que fa és que ens estiguem constantment sobreestimulats. No? Tot això està aplicat, no? A com ens afecta o ho veiem reflectit en els nostres fills i filles. I finalment, no? Fer la reflexió conjunta que quan ho fem nosaltres, ja que nosaltres som els que s'emmirallen, és a dir, nosaltres també fem aquesta necessitat de desconnexió de la realitat. La gratificació instantània, bueno, suposo que ja estareu familiaritzats, no? Els estímuls recompensa constants que desperten en el nostre cervell, que és un circuit dopaminèrgic, i que això constantment, no? Dia rere dia, rere dia, rere dia, el que genera és que fàcilment doncs, la vida ens avorreixi una mica més i el tipus de continguts, no? I el tipus de continguts no només el mateix, no? Que generen aquesta gratificació instantània, aquesta canvi d'escena, doncs fa que llavors després la vida ens resulti una mica més avorrida. Sí. Volem créixer amb salut, no? Aquest títol m'agrada molt, no? Perquè parla de les conseqüències que poden haver-hi en el sobreús de les pantalles. És a dir, el primer és claríssim, no? Sedentarisme, o sigui, si estàs davant d'una pantalla, la probabilitat que estiguis caminant o estiguis movent-te o estiguis fent qualsevol cosa és complicada, normalment estaràs sentat i, per tant, tindràs un tipus de vida més sedentària que afectarà la teva salut. Els problemes visuals, no? Sí que és cert que afecta la vista, vulguis o no, la llum blava afecta a la nostra vista, inclús ara hi ha diferents oculistes que estan demostrant que cada cop la vista cansada, que hauria de ser a edats avançades, la comença a tenir gent més jove.
val? A causa també del tipus d'ús de la pantalla. Les alteracions de la son, el que dèiem, no sé si ho sabeu, que es recomana que 2 hores abans d'anar a dormir, tots, val? No només els infants, tots hauríem d'estar desconnectats del món digital, de tot el que són les pantalles. Per què? Perquè afecta, no? Com dèiem, és un estimulant i afecta el nostre ritme circadià i els trastorns alimentaris. Ara inclús ha sortit un trastorn alimentari només no? Derivat de l'ús de les pantalles. Um, Inclús hi ha reptes, no? Hi ha reptes. Ara inclús hi ha un nou repte que és que amb una bossa de, de plàstic fiquen el menjar als adolescents, això, eh? Fiquen el menjar dins de la bossa de plàstic, masteguen la bossa de plàstic per així tenir la sensació de que estan plens, d'acord? Sí que és cert que, vulguis o no, la comparació constant que veiem dins de les xarxes, no només dins de les xarxes, sinó també dins de les mateixes sèries, el tipus de personatges que surten, no? La quantitat de cosificació que hi ha dins del món digital facilita, no? Que, sobretot en moments de desenvolupament en els quals t'estàs intentant trobar, doncs hi hagi aquesta facilitat a trastorns alimentaris, a l'aïllament social, quan més temps estàs, no? És simple, sí, quan més temps estiguis en una pantalla, menys temps estaràs cultivant relacions socials presencials. Fàcilment et serà més fàcil aïllar-te socialment i això seria una manera d'adonar-nos de que potser hi ha una problemàtica si veiem que el nostre fill s'aïlla de, dels seus amics, no? Dels que eren els seus amics, dels familiars, de coses que li agradaven fer antigament, doncs ara ja no li agraden, no? Pues dels estudis, tot això serien diagnòstics que podríem tenir en compte a l'hora de veure si hi ha una problemàtica o no. Els efectes en el desenvolupament del cervell, no? De com es desenvolupa l'escorça prefrontal, no? Com es generarà, tots els temes de les frustracions i els efectes de retard en l'adquisició del llenguatge en aquestes edats. És fàcil, no? Nosaltres aprenem mitjançant la interacció. És a dir, per aprendre a parlar, l'única manera d'aprendre a parlar és veure una altra persona parlant i imitar la seva gesticulació, veure que hi hagi un feedback, a més, que hi hagi això, aquesta presencialitat en la qual hi ha una conversa, hi ha no? un rerefons. Llavors, inclús, per exemple, a l'època del Covid, no? Amb les mascaretes, va haver-hi un endarreriment molt gran en el llenguatge. Per què? Perquè eren incapaços els nens i nenes de veure tot el que és la zona de maxilofacial. Doncs amb les pantalles, per més que vulguem, per més que no hi hagi al darrere els dibuixets, no fan el moviment que pertoca. D'acord? Uh, Tota aquesta informació també la podreu trobar a la guia i també està una mica més més expandida. Simplement vaig tirant per si hi ha algun dubte poder resoldre al final. En aquests casos, no? Quan estem parlant d'aquestes edats, no? Parlem de la importància de crear un pla digital familiar. Per què és tan important crear un pla digital familiar? Perquè en aquestes edats, de 0 a 6, normalment és el que dèiem, no? Nosaltres som els que donem les pantalles, nosaltres som el referent, nosaltres som els que encara, o sigui, després, quan ja som més grans, no? A partir dels 12, 13, 14, els nostres fills ja no ens veuen Sí. tant com a referent, ens veuen més com a Ho tens company, no? Com una persona que hi ha per allà, però els seus referents passen a ser els seus amics, sobretot, però sempre acabarem sent, no? Una part. Però en aquests moments, si nosaltres hem creat un pla digital familiar en el qual ens impliquem nosaltres, no? Com a adults i com ho gestionarem les pantalles nosaltres mateixos també a casa, facilitarà que això de que parlàvem, de que intentem controlar les maneres de gestionar les pantalles i com ho veuran ells, val? En aquests casos, no? Per exemple, l'ús de les pantalles durant l'embaràs. Es recomana que no es facin servir molt l'ús de les pantalles en l'embaràs per al fet de que després, no? Ens serà més fàcil, doncs, també a l'hora de que el nen ja ha nascut, que no les fem servir en moments que estàvem acostumats, no? Perquè durant l'embaràs, segons, a més, si has tingut un embaràs doncs, complicat, és fàcil que, doncs, si per exemple has hagut d'estar en llit, no? Doncs, el tipus de distracció que haguem fet servir primordialment siguin les pantalles, intentar evitar-les, intentar fer-les servir el menys possible per intentar disfrutar i estar presencialment, no? Amb el que és el moment aquest de l'embaràs.
I recomanem també viure lletament lluny de les pantalles. Sé que és complicat perquè quan som petits són moltes hores, és molt de temps amb un nen sense fer absolutament res. La sensació és que no estàs fent res, però sí que és cert que el moment d'amamantament és un moment que no només és el pit, no? És la mirada, és el tacte, és la presència, és la veu, no? És totalment que estiguis pendent per poder donar seguretat i donar aquesta sensació de vincle al nen. És el moment que crees aquesta primera empremta de seguretat en ell. Llavors, si nosaltres estem davant d'una pantalla, sense voler, tot això es perd, val? I intentem recomanar doncs, això, intentar fomentar els hàbits i formes d'oci saludables, no només amb jocs infantils i vida a l'exterior, sinó involucrant-nos nosaltres en elles, intentar doncs, anar passejant, anar doncs, a l'escola, si és possible, passejant, intentar buscar maneres que els nens estiguin una mica més fora de casa, perquè fora de casa no, ens facilita doncs, el moure'ns més, a estar fora del món digital. Normalment les pantalles estan més vinculades a l'espai família, hogar, no? Llar, vull dir, i en canvi quan sortim fora, doncs, al parc és més fàcil que no es facin servir, que quan anem a la platja doncs, juguem amb la sorra, busquem alternatives que ens facilitin doncs, aquests espais. Perdoneu. Llavors, el que serien estratègies per a diferents situacions, que és el que normalment ens interessa una miqueta més, perquè sí, fantàstic, però i com ho faig quan em trobo en segons quins moments, no? Doncs, per exemple, amb el tema dels àpats, no? Com podríem fer-ho perquè en els àpats no facin servir les pantalles? Sí que és cert, no?, que veiem molt sovint, quan anem a restaurants, quan anem a d'esto, potser a casa nostra no ho fem servir, a molts nens empantallats amb una pantalla, però ja no només els nens, sinó també moltes vegades els propis adults, no? Adults, no? En els àpats és important, si podem, no?, que sigui un àpat compartit, és a dir, que tots estiguem menjant a taula conjuntament, no? I fomentar les converses amb els nostres infants i jugar amb ells, no? Fer-los partíceps d'aquestes converses, quan són petits, no? Intentar pues, que no es sentin del tot desvinculats d'elles, portar jocs per a ells, no? Sobretot pues, per als moments d'espera, en els moments que estem esperant el plat, colors, jocs simples, jocs simbòlics, podem inclús jugar a endivinalles, a crear un conte, no? Intentar això, compartir aquesta estona. Si anem a menjar fora, moltes vegades dius, bueno, és que estic amb tot d'adults, estàvem tenint una conversa d'adults i a vegades costa molt, no?, d'implicar el nen. I em trobo que, com a mare o pare o no, cuidador que sóc, cuidadora que sóc, doncs el que em pertoca és estar-me amb el nen i em perdo tot el que és la part adulta. Hem de tenir clar que si estem en aquestes situacions, el nen si, pot anar passant de mans a mans, vol dir que puc estar una estona jo, pot estar una estona amb el seu pare, pot estar una estona amb la tieta, pot estar una estona amb l'àvia, val? Per així tots anar tenint una estona de, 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 de moment adult i moment de nen. Val? Criar en xarxa ens facilitarà això. O sigui, si busquem una xarxa potent al nostre voltant que ens pugui ajudar amb això, ens facilitarà molt el moment dels restaurants i que no acabem optant, no, a donar-li una pantalla. Malgrat això, no? Quan ens trobem, que també hi ha altres nens, no? Doncs intentar buscar tot el que són restaurants o llocs on puguem mm, tenir espais per als nens, és a dir, que hi hagi uns parcs a prop, que puguin anar al costat i hi hagi un espai habilitat per ells, val? Per què? Perquè sí que és cert que normalment els menjars dels adults duren molt més que la concentració o l'estona que un nen està menjant. Per tant, trobar maneres de que el nen es pugui relacionar, interactuar i doncs, potser ens tindrem que estar una estona en el parc mentre no? Fem l'espera dels plats, però sí que és cert que això farà que sigui més fàcil que no accedeixi a la pantalla. I quan anem amb altres adults que tenen nens, també intentar parlar no? Amb aquestes famílies d'avançada de què farem, com ho gestionarem, no? Aquests moments d'espera, quines mesures hi posarem, intentar arribar a un consens, perquè ens passa a vegades que nosaltres potser som els únics que diem, bueno, no, doncs sí, anem tots junts, portem diferents jocs i de cop ens trobem que és que, ostres, tots els nens estan amb el mòbil
i el nostre està allà doncs, esperant-se, no? Que li han deixat inclús els seus pares al seu mòbil doncs, buscar aquesta alternativa i parlar-ho amb anterioritat, intentant doncs, buscar això, un consens amb les famílies. D'acord? Tot el que són fotografies i vídeos. Al igual que escoltar música, no? Podem buscar altres recursos, és a dir, com CDs, àlbums, no? Que intentem, doncs, quan els gravem o quan estem fent fotografies que no se n'adonin, perquè si no, moltes vegades després volen veure-les, posar la ràdio, no? Fer fotos d'aquestes instantànies, en càmeres d'aquestes instantànies, fer àlbums de fotografies, perquè puguin després veure les fotografies en paper. Ara inclús tecnològicament t'ho fiquen bastant fàcil, hi ha moltes aplicacions mateixes que t'ho fan, no? I no només parlar de com ho gestionarem, no? Perquè aprenguin, doncs, per exemple, a gestionar la frustració, perquè quan estan escoltant la ràdio, doncs que no sortirà la cançó en el moment que ells desitgen, sortirà la cançó que toca en aquell moment de la ràdio, però sinó també què fem amb les fotografies i vídeos. És a dir, com les enviem, no les enviem, hem de tenir clar que no? Hi ha el fenomen del sharenting, que és cert que en anglès ara han ficat nom a tot, que és el sharenting, però sí que és cert que la gran majoria de la petjada digital que deixem dels nostres fills i filles la deixem nosaltres, és a dir, els nostres fills ara mateix no comparteixen res i nosaltres sí que som molt macos i acabem enviant fotografies. Hauríem de vigilar com les enviem, de quina manera les enviem, si són pues, fotografies que poden ser compromeses, no poden ser compromeses, si, no? Si aquella fotografia després pot causar algun malestar o no malestar en els nostres fills i aquí pues, parlar-ho també amb els nostres amb el nostre vincle proper, amb les persones a les quals ens enviem. D'acord? El tema, per exemple, del matí, el matí matinet, no? Ja sabem que els matins a vegades, no? Són caòtics i intentar lentir el ritme, pues, a vegades facilita el que no estiguin davant d'una televisió, és a dir, intentar aixecar-nos una mica més d'hora. Sé que és complicat perquè tots tenim, no? Els nostres tempos i pues, no és fàcil. Però sí que és cert que a vegades deixar coses preestablertes la nit anterior, no? Pues, per exemple, la roba ja posada que ens hem de posar, pues, els esmorzars de l'escola ja mig prefets, certes tasques que puguem anterioritzar ens facilitaran pel matí que no anem tant, no? Una mica a vegades com agobiats i per tant no acabem optant a dir, bueno, estic una estona perquè és que no puc estar present i estar per tu, val? Alhora, si tenim aquest temps i hem intentat pues, aixecar-nos una mica més d'hora, etc, o no tenim pressa per anar a l'escola, no hi ha pressa, no? A vegades aquesta urgència que sentim els adults de hi ha pressa, hem de marxar ja, potser ho podem retrasar mitja hora i fer-los partíceps dels seus matins. És a dir, que t'ajudin a preparar l'esmorzar, que es vesteixin amb tranquil·litat, no? Que a poc ells mateixos, en canvi d'estar davant d'una pantalla, si tu deixes a un nen vestint-se sol, no? Trigarà bastant. Llavors, tot aquell temps que guanyes, després potser el pots ajudar tu al final, perquè, bueno, tu ja has acabat les teves tasques, però tot aquell temps l'hauràs guanyat. Vale? El tema de trajectes, per exemple, en el cotxe o transport públic, no? Tornem al mateix. En els trajectes en cotxe, per exemple, els CDs funcionen molt bé, no? Posem CDs, anem cantant cançons que ens agradin a tots. Aquí sí que us animo a inclús ficar cançons que també us agradin a vosaltres, no? Perquè vagin escoltant altres tipus de música adequada, està clar, no? No ficarem segons quin tipus de cançó, però sí que vagin veient que doncs, ara una estona la música d'una, ara una estona la música de l'altra, i així anem gestionant una mica també el que seria la frustració. El tema dels jocs, no? Els jocs, per exemple, del Veo Veo, els personatges funcionen molt, perquè si no, bueno, el que fèiem nosaltres quan érem petits també funciona, no? Jugàvem a aquest tot tipus de jocs, intentar, no?, que coincideixi també, si podem, sobretot els que els teniu encara molt petits, amb l'hora de la siesta. Val? Per què? Perquè si hem de fer un trajecte llarg, doncs ens facilitarà que hi hagi una estona ni que sigui que el nen està dormint. Vale? Quan són trajectes llargs, hem de tenir en compte que els nostres fills i filles són petits. Val? Per tant, no poden estar tant de temps, no? Una de les seves necessitats és moure's. Vale? És moure's, explorar, tocar, bueno, tot el que necessita un nen petit. Llavors hem de tenir en compte que haurem de fer pauses en aquests trajectes llargs d'entre mitja i una hora
val? No poden aguantar més, perquè si no ja comencen, si us fixeu, ja comencen a estar una mica irritats, val? I quan comencen a estar irritats, doncs és fàcil que s'irriti tot el cotxe perquè tenen aquest poder, d'acord? Amb el tema, per exemple, del cotxe també podem portar joguines. La qüestió és que les joguines, doncs, hi haurà un moment que acabaran caient al terra i tindrem que buscar alternatives. La nostra presència dins del cotxe serà realment la que generarà, no, la diferència. És a dir, si nosaltres estem pendents d'estar jugant amb ells. I en el transport públic, el mateix, no? Portar joguines, val? Si, quan sigui transport públic o cotxe o quan anem a qualsevol lloc, sí que funciona bastant el tema d'agafar joguines que no siguin joguines que vegin molt, molt sovint. És a dir, joguines especials, joguines que fem servir doncs, per quan marxem amb cotxe o joguines que fem servir doncs, quan anem amb transport públic. Per què? Perquè així els hi cridarà l'atenció, és algo nou, d'acord? És algo que no fem servir no? Cada dia. Llavors, això, aquesta novetat, no? Els hi crida l'atenció i fomenta que no tinguin tant avorriment. Vale? No s'avorreixin tan ràpidament o no sigui tan previsible, que els hi cridi molt l'atenció. I també ens podem trobar, no?, que ho hem provat tot i finalment, no?, al final no som el divertimento dels nostres fills, no hauríem de ser els entretenidors totals dels nostres fills i també podem optar per deixar que una estona s'avorreixin. Per què? Perquè avorrir-se fomenta la creativitat i fomenta doncs, espais de trobada amb un mateix, val? Que cada cop tenim menys i veiem doncs, que ni per ells ni per nosaltres acaben sent del tot productius. El tema de les rebequeries. Seguim. Hem d'acompanyar les rebequeries, d'acord? És totalment normal que els nostres fills tinguin rebequeries en segons quines edats, vale? Sobretot en aquesta franja que estem parlant, de 0 a 6 anys, sobretot a partir dels 2, d'acord? És part del seu desenvolupament, val? I la manera de que podem gestionar-lo és mitjançant a l'acompanyament, és a dir, explicar-li què li està passant, com ho està passant, acompanyar-ho i, bueno, doncs totes les eines que es deriven de les rebequeries. Si ens passa a l'hora de que li hem donat una pantalla i després hi ha una rebequeria. De la mateixa manera, li hem d'explicar el que li està passant al seu cos. És a dir, no? A l'haver-li donat la pantalla, li estem traient alguna que li agrada, alguna que li està donant això, dopamina a nosaltres, qualsevol cosa que ens traiessin, que realment ens agrada, no? Inclús si ens ha passat potser veient una sèrie que de cop et deixen, no? Que dius, ostres, és que necessito saber què ha passat, hauria de veure el següent episodi. Si a nosaltres ens costa de gestionar, hem d'entendre que als nostres fills també els hi costi, d'acord? Llavors, ho haurem d'acompanyar, explicar-los, no? Quan anem a treure la pantalla perquè ho estem traient, no? Explicar-los què els està implicant i quan estiguin més receptius, parlar-li del per què i com podríem gestionar-ho d'una altra manera en un altre moment. Val? Quines conseqüències poden tenir aquestes pantalles amb nosaltres, com ens hem sentit així i per què ens hem sentit així i que ho puguin ells mateixos adonar-se'n de quan comencin a estar una mica angoixats. Perquè les pantalles, moltes vegades els hi preguntem també als nens i nenes, també fem formacions amb nens i nenes, no? I ens diuen que ells mateixos a vegades se n'adonen de que no estan bé a causa d'haver estat temps exposats a les pantalles. El tema d'anar a dormir. Els contes, la llum tènue, vaig relaxant, suposo que els teniu molt petits, aquest manual el teniu, no? Super per la mà, que és, bueno, implica tot aquest temps, aquestes rutines, no? Aquestes rutines que ells puguin predir i intentar rebaixar, no? El ritme una o dues hores abans, el que parlàvem, no? Tot el que són pantalles, una o dues hores abans haurien d'estar apagades, ¿vale? Per així ralentir el mateix cos i ens sigui més fàcil adormir-nos. Vale? Sí que és cert que moltes vegades, no, el que ens passa, inclús ens passa a nosaltres, que ho gestionem així, que és quan tenim temps, per exemple, per veure la pantalla als adults. Val? Això ho parlo amb moltes famílies. Normalment ens passa que som els primers que al moment del dia que podem seure'ns a veure la pantalla és al vespre, no? I es sent de fons. Doncs això del Netflix, no? Això a poc, malgrat els nostres fills no estiguin davant, punt número 1, no sé com s'ho fan, però fan que aquell tutun soni més fort que qualsevol altra cosa que surti de la televisió. Però sí que és cert que ells se n'adonaran de la nostra dinàmica i serà una mica, no? Difícil de gestionar, no pots veure la tele, sí, nosaltres, no? Tornem al mateix, som el seu exemple. El tema de l'espera, ¿vale?
tornem al mateix. Hem de ser conscients que no només eduquem nosaltres, val? Els altres adults també eduquen, i perquè vivim en societat, no? Els nostres fills no només som nosaltres els seus educadors, la societat sense voler també educa, i veuran que els altres adults sí que estan amb el mòbil en els espais pues, d'espera, no? Pues, esperant el bus, a la sala del metge, a qualsevol lloc que toqui esperar no ens agrada l'espera, ens incomoda, l'estar sense fer res ens incomoda i per tant tenim a la nostra disposició sovint no? Un telèfon que ens facilita no sentir que estem sols o estem esperant, val? Llavors, en aquests casos sempre hauríem de portar el mateix jocs i oferir la nostra presència. Si nosaltres estem amb el mòbil, el nostre fill estarà sol davant de tot d'adults que el més probable estiguin interaccionant o amb un dispositiu o pues, estiguin amb altres coses, ¿vale? Inclús els pediatres, als llocs de pediatria, solen haver-hi joguines, no? Però intentar portar això, el mateix, joguines que siguin noves, que no juguin a casa i intentar entendre, no? Que quan nosaltres estiguem en llocs d'espera, no només, com parlàvem, no només eduquem nosaltres els nostres fills, sinó només també la societat, i nosaltres també formem part d'aquesta societat quan no estem davant dels nostres fills. Per tant, intentar fer aquesta autocrítica en clara, que no estiguin els nostres fills davant, perquè sempre hi ha mirades petites mirant-nos, encara que nosaltres no en siguem conscients, d'acord? I el tema de com manipulem els objectes. Si nosaltres agafem el mando de la tele, el nostre fill voldrà agafar el mando de la tele. Si nosaltres agafem una olla i ens veu sovint agafant una olla, quin tipus d'objecte voldrà agafar? La olla, no? Ah, intentar deixar el que són totes les pantalles fora del seu abast, és a dir, que no puguin accedir-hi. Per tant, nosaltres també els tindrem que tenir en un lloc determinat, és a dir, doncs el mòbil segurament el deixarem en un lloc determinat que estigui a una certa alçada i quan anem a agafar-lo, no? Haurem d'anar fins a aquell lloc determinat i fer-lo servir en aquell lloc i intentar manipular altres objectes, llibres, joguines, que el nostre fill vegi que interaccionem, no? No us ha passat, almenys la meva filla, per exemple, quan agafo l'escombra, la meva filla vol agafar l'escombra, doncs, i vol intentar escombrar, doncs intentar fer alguna cosa així similar perquè no estigui constantment cercant tot el que són els dispositius digitals. ¿Vale? El, si deixem això, aquestes tentacions per nosaltres mateixos, no? Perquè al final és que ens costa a vegades també gestionar-nos a nosaltres mateixos, si deixem, per exemple, els mòbils en un determinat lloc de la casa, si els ordinadors només estan en al despatx, si quan amb la porta tancada, que serà el moment que estem treballant, intentem fer-lo servir doncs, sense la presència dels nostres fills, i doncs, per exemple, la televisió no l'anem encenent tots els dies, no? D'una forma assídua, sí, o el mando està a una distància, el més probable és que el nostre fill no ho tingui tan normalitzat. ¿Vale? Llavors, el que tenim que tenir clar, no, per finalitzar una mica, no, és que el primer que hem de fer és revisar els nostres hàbits digitals, ¿vale? Ho podem fer doncs, mitjançant això, els pactes d'ús que podem fer. Funciona molt també, per exemple, que quan intentem fer qualsevol petit canvi ho comuniquem a la nostra parella, que arribem no? Normalment dins de les parelles hi ha una de nosaltres que és una mica més conservadora i una que és més no? Un més pro pantalles i un més antipantalles. Llavors, intentar arribar a consensos, perquè sí que és cert que al final serem els dos les dues les que estem educant, d'acord? Entendre que som el seu referent i focalitzar els nostres esforços, no? Intentar crear la casa pel sostre no funciona, no? Intentar fer petits esforços i marcar petits objectius, és a dir, pues, intentar no utilitzar els mòbils, per exemple, a partir de les 5 de la tarda fins les 7 o pues, durant els àpats no utilitzar els telèfons. Aquesta setmana fem això, ho intentem fer durant 21 dies, si ho aconseguim, doncs ja ens podrem anar, no? Ficant nous reptes, però no intentar-ho fer tot d'una perquè normalment llavors i dir, no, doncs ara ja no farem servir mai més pantalles. Normalment no acaba funcionant. D'acord? Intentar potenciar la comunicació i el temps compartit amb la família, és a dir, intentar comunicar-nos entre nosaltres i parlar també d'aquest tipus.
d'entorn des de que són petits, no? De per què prenem aquest tipus de decisions, i perquè hi haurà un moment que normalment és a partir dels 3-4 anys, que és quan comencen la P3, no? Que ja comencen a xerrar, ja comencen a parlar amb els seus iguals i ja comencen a interaccionar més amb els seus companys, que veuran que les famílies, hi ha famílies que funcionen diferents, que hi ha amistats seves que utilitzen diferent el món digital. Llavors pot ser que per voler imitar, per poder semblar-se, no? Per poder encaixar amb els seus iguals, que encara són molt petits, però sí que això a la llarga va florint, no? Aquesta pressió social. Doncs intentar tenir aquestes converses de per què nosaltres, sota els nostres valors, doncs considerem que això no és del tot oportú, perquè quan més prevenim, més fàcil ens seran després les conversacions més endavant, d'acord? Activar les expectatives, no? La tria de centres educatius. Ara sí que és cert que els centres educatius s'estan començant a mobilitzar cap a un entorn sense pantalles, però és important que puguem triar un centre educatiu amb el qual nosaltres ens sentim, no? Doncs més vinculats. I a les organitzacions de les AFAs, ja no només les AFAs, de demanar ajuda de les persones del nostre entorn. Hi ha moltes vegades que ens sentim molt sols, ens sentim que tot ho hem de fer, no? I que és moltíssima informació. Moltes vegades l'ajuda d'altres persones que potser, no? Parlar amb els altres de què ens està passant dins del món digital, com ho has fet tu, què t'ha funcionat, no? Com has tingut aquesta conversa. Doncs no tenir vergonya i parlar amb els altres d'aquest tipus de converses ens nutrirà moltíssim i ens donarà certes eines i certs recursos que a vegades doncs, potser ni ens hem plantejat. I no, potser no ens funcionen, però bueno, tindrem altres alternatives i altres, no? Altres estratègies. El tema de les AFAs, per què és important? Perquè si ens organitzem socialment, no? Si ens organitzem com a col·lectiu, ens serà molt més fàcil, doncs, per exemple, el tema de demorar el telèfon fins als 16 anys. Si estem ben organitzats, ens serà molt més fàcil. I sobretot si detectem alguna problemàtica, no? Posar-nos en contacte amb un professional. És a dir, si veiem qualsevol conducta que no trobem normal, posar-nos en contacte amb un professional per assessorar-nos, per poder haver-hi un tractament o no, o que ens pugui donar certes nocions que a vegades ens poden facilitar el dia a dia. Vale? Mai no és massa tard, això és superimportant, val? No ens preocupem, val? Perquè sí que és cert, no?, que la sensació és de dir, ostres, és que doncs, ja he donat, ja el meu fill ja ha vist la tele, o ja, no?, ja veu els dibuixos, ja s'ha acostumat a veure els dibuixos tal dia, tal hora, tal no sé què, i ara treure, ostres, amb B gros, no? Hem d'entendre que hi ha tres factors essencials per aconseguir, no?, tornar enrere. Hem d'entendre que si amb qualsevol altre tema, si veiéssim que hi ha una problemàtica, doncs, per exemple, amb conductes de violentes o amb l'alcohol o amb les drogues, clarament tiraríem enrere, no? Sabríem que hem comès un error com a pares o creuríem que hem comès un error com a pares i ho rectificaríem a l'instant. Doncs amb les pantalles tindríem que tenir aquesta mateixa tranquil·litat. Val? La manera de fer-ho és mitjançant la nostra presència, estant-hi, vale? Si nosaltres no hi som, serà difícil que es compleixi, amb fermesa, sempre amb amor darrere, és a dir, aquest és el límit està posat i no tornarem enrere, val? I temps, val? Uh, Hi ha un moment que el nen pararà de, no? Se n'adonarà de que realment el límit està allà, que això ha canviat i que, no? Amb l'explicació de per què ho estem fent, etc, segons la seva capacitat cognitiva, ho hem d'entendre, no? No és el mateix parlar amb un nen de 2 anys que amb un nen de 10, llavors tenim que, no? Pues a vegades repetir moltes vegades la mateixa cosa, acompanyar moltíssim, des de, no? Des de la nostra presència, des del nostre amor, des del nostre vincle, i entendre pues, que amb el temps acabarà venint aquesta consensuació o s'acceptarà el límit com a tal. Llavors, sí que aquí distingim entre dues edats, no? Que és dels 0 als 3 anys, que és que sí que considerem que és molt més fàcil fer-ho d'arrel, és a dir, que no hi hagi tanta problemàtica, no s'ha de fer tant... O sigui, si desitgem que el nen deixi de veure la pantalla, doncs s'apaga la pantalla i se'ns acabó. I de 3 a 6 anys, no? D'una manera progressiva. Per què? Perquè sí que és cert que ja entenen les coses i a poc, amb aquestes explicacions, van entenent els motius per als quals ho anem traient, no? Doncs a partir d'ara, per les nits, no hi haurà aquest capítol. Vale, doncs
quan ja haguem aconseguit eliminar això, podrem anar eliminant poquet a poquet, vale? Perquè també per als seus serveis és molt més fàcil de gestionar. D'acord? I bueno, ara us deixo amb la Idoia. Si hi ha alguna pregunta, al final us la resolem. Sí, moltes gràcies, Carlota. Com hem dit que intentaríem ser com molt puntuals, doncs també ja m'he connectat ja per anar com tancant tot el que té a veure amb el contingut del taller. I com us dèiem ara, res, jo us explico 4 cosetes del per què fem aquests tallers i qui els fem. I de seguida ja donem pas a les preguntes que podreu fer a través del xat o connectant les càmeres, com preferiu, o directament amb l'àudio, el que us vingui més de gust. Res, explicar-vos per qui no ho sap, què és Som Connexió, per què organitzem aquests tallers. Nosaltres som una operadora de telefonia que som cooperativa. Això vol dir que, com deia la Carlota, no? Doncs la importància d'associar-nos i de col·lectivitzar-nos, doncs Som Connexió va néixer una mica amb aquesta idea davant d'un món que maltractava la gent, no? Com és el món de les telecomunicacions i les grans operadores. Ens va semblar que calia crear un model diferent i transformador que, a més, tingués en compte les persones i el medi ambient i per això existim. Intentem aprendre una mica sobre el que hi ha al darrere de tot aquest món per poder informar totes les usuàries de Som Connexió i, per tant, forma part del nostre ADN tenir cura, com us deia, de les persones del planeta i sobretot això, no? Com empoderar-nos com a usuàries dels serveis de telecomunicacions i entendre cada vegada més com funciona tot aquest món que hi ha al darrere, quines estratègies utilitzen les grans operadores, les grans tecnològiques, per tenir la nostra atenció com capturada, no? I nosaltres creiem que la tecnologia ha vingut per quedar-se i estem a favor. L'únic que sí que pensem que la tecnologia ha d'estar com al servei de les persones i no al revés, no les persones al servei de la tecnologia. És probable que entre les participants hi hagi també usuàries de la cooperativa. Donar-vos les gràcies perquè no tenim afany de lucre i el que sí fem és que amb els excedents dels serveis de telefonia i internet que oferim, doncs gràcies a aquests excedents econòmics podem impulsar projectes i accions socials, com és el cas d'aquest projecte. Si em pots passar la diapo, Carlota, per favor. I entre d'altres tenim aquest Creixen un munt de pantalles, a partir del qual ja Despantalla'm, que és la guia i el taller que estem treballant, però en tenim 2 més per la introducció progressiva del primer telèfon mòbil amb consciència i acompanyament per part de les famílies cap als preadolescents, i un altre també per fer un repte sense mòbil en família, també per a aquelles famílies que ja han vist ostres, que l'havien entregat potser com molt ràpid abans que se n'estigués parlant tant i que ara volen com fer passes enrere, mai és tard, com dèiem. Per tant, també us animem a que si algú per aquí té fills més grans o filles més grans, que també pugueu explorar totes les guies, les tenim al web, a la secció d'infància i pantalles, i veureu tot de continguts que tenim. I que, si no, també quan rebeu els butlletins, el que moltes de vosaltres us heu subscrit, doncs també els anem posant. Espera, si em pots un pas enrere per explicar molt breument altres projectes que fem, com Bretxa Digital. Donem vots per a aquelles persones amb pocs recursos per ajudar-los a reduir la bretxa digital en el món en el que vivim, que hi hagi persones que no es puguin permetre pagar-se internet o un telèfon mòbil, la deixa clarament en els marges de la societat, i des de Som Connexió també amb aquests excedents també intentem ajudar aquestes famílies amb pocs recursos a que puguin tenir accés a la tecnologia a través de descomptes a les tarifes. I també un projecte col·lectiu de protecció de dades per evitar les trucades spam. Estem denunciant totes aquelles empreses que de manera col·lectiva, aquelles empreses que fan trucades en horaris que no haurien d'estar, totes aquelles persones que formen part del projecte de membrana de dades que impulsem també des de Som Connexió. I en el tema del medi ambient també, per exemple, tenim finques en internet comunitari per reduir tot el que té a veure amb, si us fixeu, en els edificis que estan plens de cables, un router a cada edifici, no? És com molt poc, tot això està dissenyat des d'una mirada molt poc eficient i ambiental, i nosaltres intentem impulsar també projectes d'internet comunitari per evitar tots aquests recursos i tota aquesta despesa en aparells, no? I en cablejats i tal. Ara sí, ja, Carlota,
I res, i com us deies, gràcies a les usuàries de la cooperativa, per tant us animem si esteu pensant o esteu cremades de les vostres operadores, com ens ha passat a moltes, entre les que m'incloc, doncs us animem també a que entreu al web, reviseu les tarifes, reviseu el projecte i superbenvingudes perquè ens ajudareu també a que podem continuar doncs, treballant en aquest model que és transformador. Res, això ja us ho he explicat una mica abans, no? En concret el projecte. I Carlota, bueno, amb la Carlota treballa, com us deia, que fer social media bueno, i des de Som Connexió tenim aquest acord d'intercooperació perquè a nosaltres ens falten mans també per poder fer tots els tallers i fer totes les activitats i alhora està donant serveis de telefonia i està gestionant els recursos de les nostres usuàries i llavors, bueno, doncs és un plaer també poder comptar amb elles, que us explica ella també ara ràpidament què són i què fan. Bueno, Cafè i Social Media és un programa de CIPAIS, que és una cooperativa també d'un centre d'intervenció psicològic d'aquí a l'Eixample. I, bueno, és un programa de prevenció en l'ús de les pantalles, no? En la infància i en l'adolescència. Treballem tant amb famílies, no? Com amb adolescents, com amb infància, i inclús fem tallers amb el que serien famílies amb adolescents per intentar pues, generar aquesta benentesa entre ells. És sobretot per acompanyar en el món digital i intentar pues, conscienciar el màxim possible a tot el sector. D'acord? Uh, Això, tenim aquest acord de recuperació amb Som Connexió bueno, ens dediquem a fer aquests tallers també de Som Connexió, com serien el d'Espantalla amb les famílies cruels i malvades. D'acord? Llavors seguim, Idoia, quan vulguis. Sí, mira, doncs de moment, no sé si algú més vol anar deixant preguntes al xat, tenim uns minutillos per poder-les atendre. De moment tenim la Maria, que ens diu que té una bebè de 5 mesos i com de dolent és que es quedi mirant la pantalla estones si ella està mirant les notícies, per exemple. No et sentim, Carlota, estàs silenciada. Ja està, perdó, un Carlota, segon. val. He tingut un fallo tècnic, disculpeu. No, res. No és que sigui extremadament dolent, la qüestió no és que estigui extremadament dolent, la qüestió és que si es pot evitar, no? Si podem evitar aquesta estona, sí que és cert que normalment un bebè de 5 mesos sempre està presencialment, no? I és complicat. El, el fet en si és, podem fer-ho d'una altra manera nosaltres perquè el nen no estigui exposat, que això és el que ens hauríem de preguntar, no? En si, que passi 5 minuts, no? Que estigui una estoneta veient la pantalla al dia, no serà el pitjor del món, però sí que és cert que afectarà, no? a la seva concentració durant el dia, sobretot si és, per exemple, per al matí, no? Si hi ha moltes llums, molts estímuls, això farà que després li costi més a l'hora de relacionar-se amb altres elements, no? Llavors, no és el més problemàtic del món, Maria, però si trobes la manera de, per exemple, que la teva filla pues, estigui amb una altra persona en una altra habitació o vagis tu en una altra habitació o puguis veure-ho en un dispositiu o simplement sentir les notícies amb la televisió apagada, doncs et facilitarà pues, que no hi hagi aquest risc. Sí, o que tingui una joguina, no? Poder les mans Sí. mentrestant, segurament per ella igual és més enriquidor estar Clar, amb que està veient, a més, les la notícies, no? joguina Que que les està mirant notícies, a vegades també el notícies. contingut que hi ha de les notícies no està preparada pels nens, sobretot, no? Perquè no malgrat tingui 5 mesos, no entenen els sons, no? I cada cop, a més, les notícies que sentim al dia a dia són cada cop més alarmants, no? Donen aquesta sensació d'angoixa, inclús als adults, doncs els nens no estan preparats per a aquest tipus d'informació a vegades. Sí, i Maria, tampoc sé si et referies tant com a la mateixa pantalla que estàs mirant tu o que si en aquell moment tingui com un altre dispositiu, tipus una Clar, tauleta o el que sigui, amb contingut fet per menuts. I en aquest sentit, si va més per aquí, tenint en compte això que dèiem, no? De com estan dissenyats tots aquests continguts, sembla que els infants tan petits els hi encanti allò que estan veient i tampoc no és que els encanti, és que està dissenyat perquè els atrapi. I el que fan és estar atrapats més que encantats del que estan veient, no? Jo no sé si em resposi a la pregunta. Sí que quan estàvem fent el taller, aprofito aquests minutillos si no hi ha més preguntes per comentar quan parlaves del sharenting, que a mi en particular és un dels temes que em sembla com sempre més interessant, perquè sí. és cert que es comparteixen moltes imatges de menors
a través de WhatsApps, a través de xarxes, a través de tal, i ahir justament vaig descobrir un truqui que m'agradaria compartir-lo perquè moltes famílies ja el que fan és tapar les cares, no? Amb emojis o així, les cares dels menors. Bé, doncs res, un truqui que deien era que no els tapem amb el propi emoji de la xarxa social, perquè allò el que fa és que va com a capes. Per tant, en un moment donat, si una altra persona que ho rep té un dispositiu que pel que sigui aquell emoji no el té, aquella cara quedarà descoberta. Per tant, que la foto que pugis, si l'has de pujar amb un tomàquet a la cara, que allò ho hagis editat fora de la pròpia aplicació, fora de la pròpia xarxa social. Jo recomanaria que abans el que fessis és el de dissociar la cara, com s'esborra, i després posis l'emoji. En qualsevol cas, que sigui que es faci fora de les eines Sí. de la pròpia xarxa social, perquè també d'aquesta manera la xarxa social tampoc no rep la dada biomèdica del menor. I bueno, no sé si estem a un minut, si ningú té res més a dir, sí que doncs, donar-vos les gràcies per haver participat. Sabem que són temps molt de bòlit i més a aquestes hores, que segur que esteu en banys, sopars, etc. Per tant, gràcies per l'atenció. Gràcies també si hi ha per aquí gent d'escoles Bressol que ens han ajudat amb la difusió també del taller i que ha permès que moltes famílies estigueu participant avui. I, i bueno, res, fins una altra. Qualsevol cosa ens podeu escriure a duc@sonconnexió.coop i encantades us atendrem les consultes que tingueu o us posarem en contacte amb cafè o el que necessiteu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres.